universitari amb els Chromebooks per al dia del llibre. En la portada hem ficat el títol i una imatge. En la contraportada el logo del col·legi i la informació. I per últim, per dins, els beneficis de la lectura i les nostres recomanacions. Fomenta la memòria, ajuda a augmentar el vocabulari, també ajuda a reforçar la ment i a millorar la comprensió lectora. Ajuda a aprendre més paraules i estimula la concentració. He recomanat Volcán perquè és un llibre que té moltes aventures. Con el diari de Crow i el diari de Robbie. Crea Stilton i los niños extraordinarios.